Ja estem allà a Puigcerdà, perquè... Hi ha alguns que porten molt, no? Està que del joc 25. Gràcies pels pals, que no en tenia. Jordà? Ei! Hem d'arribar o no? I tant, i tant! Titiu, Bueno, jo també vull provar. Puigcerdà, veus? Entra allà. el palo selfie. Volia dir que és cinturó negre en muntanya, eh? M'ha agradat.